A Portugal s'ha declarat l'estat de catàstrofe. Dels 500 incendis iniciats ahir a tot el país, 54 continuen actius. Al Manco, 35 persones han mort i 50 més han resultat ferides. 15 es troben en estat greu. Més de 5.000 efectius, alguns arribats d'Itàlia, treballen en les tasques d'extinció. Diversos nuclis urbans han hagut de ser desallotjats per la proximitat de les flames. Els veïns fan tanques als seus terrenys per evitar que els hi arribi el foc. En aquests moments una vintena de carreteres continuen tallades i alguns serveis de tren s'han hagut d'interrompre. Les autoritats lusitanes han confirmat que la majoria dels incendis han estat provocats. A Portugal, des de principi d'any, les flames han cremat més de 260.000 hectàrees.